ocular pot percebre's el mode en què la fe rebuda s'ha encarnat en una cultura i es continua transmetent. Que d'aquesta manera el poble s'evangelitza contínuament a si mateix, que és una manera legítima de viure la fe, una manera de sentir-se part de l'Església i una forma de ser missioners, que no està buida de continguts, sinó que els descobreix i els expressa més per la via simbòlica que per l'ús de la raó instrumental. Millor no es podia haver dit, per això només vaig aturar-me en una idea que em sembla important en aquest context. Potser quan un està dintre d'aquest ambient no és plenament conscient de com va